Hola, bon dia. Mira, venim de l'Ajuntament de l'Àrea de Medi Ambient, que estem fent una campanya informativa. Que ens podeu obrir, sisplau? Informadors com aquest passen aquests dies per les cases per explicar als veïns els beneficis de la separació de la matèria orgànica. Aquesta campanya es realitza en 13 barris de la ciutat, on s'ha detectat que l'orgànica porta més impropis, és a dir, residus que s'hi llencen i que no corresponen a aquesta fracció. L'objectiu és augmentar qualitat de matèria orgànica recollida segregadament. És a dir, preferim recollir menys matèria orgànica, però de més qualitat. Perquè, clar, nosaltres fem aquesta recollida pensant en el tractament. I pel tractament és clau ser capaços de recollir la matèria orgànica que puguem, quanta més millor, evidentment, però sobretot amb la màxima qualitat possible, i màxima qualitat en aquest cas vol dir amb el mínim impropis possible. I és que la qualitat de la matèria orgànica s'ha mantingut al voltant del 20% d'impropis, malgrat que la recollida ha disminuït aquest 2012 en un 8% respecte a l'any anterior. De fet, els residus recollits a Barcelona han disminuït en un 6,5% respecte al 2011, situant-se en les 754.000 tones, i s'ha arribat a una mitja de generació de residus per persona i dia d'1,27 quilos. Si no estiguéssim parlant de crisi econòmica, ho donaríem com una dada terriblement positiva. La donem com a positiva des del punt de vista de generació de residus, però no la donem tan positiva des del punt de vista general, diguem, del que és la situació econòmica de la nostra societat en aquests moments. A banda de la fracció orgànica, també s'ha reduït la recollida de vidre, d'envasos i de paper i cartró, sobretot perquè en l'actual context de crisi la compra de productes es redueix i, per tant, la generació de residus. Segons les dades del 2012, els punts verds de la ciutat han rebut unes 20.000 visites més que el 2011, cosa que indica que els ciutadans segueixen reciclant.